Sant Cugat Societat. L'Escola Agora Sant Cugat International School ha organitzat aquest dissabte 21 de maig la 22a edició de la Bicicletada Popular Solidària. L'activitat s'emmarca dins els actes organitzats per la Festa Major del Centre. Prop de 400 famílies han participat a la Bicicletada Popular que ha recorregut el centre urbà de la ciutat amb sortida i arribada al mateix centre escolar. 22 bicicletades populars per Sant Cugat, un dia fantàstic de celebració amb les famílies de l'escola i també amb la gent de la ciutat que s'hi vulgui ajuntar. I la veritat és que sí, és una jornada molt familiar perquè després ja pel matí els més grans de secundària estan fent activitats esportives i per la tarda tenim la festa major de l'escola on els més petits d'un o dos anys tenen diferents activitats. Des de fa ja 4 anys, les últimes 4 edicions, el que hem fet és vincular la bicicletada a una acció solidària. Aquest any, amb Acció contra l'Hambre, hem volgut també donar un cop de mà, no només amb la bicicletada d'avui, tot el que puguem recollir, sinó també a nivell formatiu, durant tota la setmana els alumnes des de primària i secundària i batxillerat han anat rebent diferents xerrades formatives al voltant de tota l'activitat que desenvolupa aquesta ONG. Què, bé, no? Héctor, com ho portem? Sí, és molt divertit. Sí, aquest matí ja ens hem aixecat, ens hem preparat les bicis i cap aquí, com uns campions. Tu, que és la tercera vegada que venim? Sí, la tercera. La tercera vegada. I amb el gran, amb l'Adrià, hem vingut un parell de vegades més, 5 vegades ja hi portem aquí. Aquí som, ens donaran el mallot no sé què, el mallot, quin és el que donen, el de la Constància, el Lila o un d'aquests. Avui a col·laborar amb l'Acció contra la Fam i a fer una mica d'esport que ens convé. I hem fet un donatiu per SMS i espero que més gent ho faci i que es torni a conèixer l'acció aquesta contra la fam. M'agrada perquè fem esport i de pas fem un donatiu. És la manera també de que puguin trobar-se amb els amics fora de l'escola i a més poder col·laborar, que és molt important. A Sant Cugat, no anem? Sí, sí. No sabem exactament, és seguir els colors taronges i ja està. Perquè el Pau ara ja va sense rodetes, llavors ja podem fer-ho, Pau? Ell podrà amb tot, més que jo, segur. La bicicletada ha comptat amb la presència d'Eloi Rovira, regidor d'Esports i Joventut de l'Ajuntament de Sant Cugat, qui ha volgut felicitar l'escola per organitzar actes solidaris a través de l'esport. Agrair, felicitar-los, amb ells per l'organització, per la feina d'organitzar i coordinar tota la bicicletada, a tots els pares, mares i amics de l'escola que s'han apuntat per sumar-se a aquesta solidaritat que fa tanta falta avui en dia, que hi ha molta gent que ho està passant malament, i a través de l'esport, i en aquest cas avui amb la bicicleta, doncs poder ajudar els altres. També aconseguir una activitat transversal amb la col·laboració de la Unió Ciclista i moltíssimes famílies, més de 400 famílies, que estaran aquí avui pedalant perquè aquesta organització d'Acció contra l'Hambre pugui aconseguir recursos i seguir fent els seus projectes. La bicicleta i jo de moment no som massa compatibles, amics sí, compatibles no, però potser en alguna... Aquesta vaig estar molt temptat de fer-ho, el que passa que és cert que és un cap de setmana que tenim moltíssimes activitats i també no em quadrava tot, però no descarto en alguna sumar-m'hi i col·laborar també sobre la bicicleta. L'activitat de caire esportiu solidari ha destinat tots els diners recaptats a l'ONG Acció contra la Fam, una organització que lluita contra la fam i la desnutrició. Nosaltres som una organització humanitària internacional que el que fem és això, no? Ajudar tots els nens i nenes i persones que pateixen la desnutrició. I estem intentant aconseguir, dintre de les nostres possibilitats, reduir el número de persones al món que pateixen la desnutrició aguda, sobretot nens, menors de 5 anys, que desgraciadament a dia d'avui, en segons quins països, estan visquent aquesta situació tan dramàtica. No? Òbviament, la participació en aquest esdeveniment és increïble. El fet de participar en una bicicletada popular aquí a Sant Cugat, no? Ja amb tantes edicions, per nosaltres és un orgull, no?, poder ser l'entitat beneficiària del que es recapti durant aquestes horetes, no?, que estarem per aquí. Oh,
Entrada la marcha.
Esteu. A favor.